que tenen relació amb allò que ens trobem. Avui aquí, a la plaça davant de la parròquia de Sant Joan, recordeu que teniu a la vostra esquerra aquest edifici que ja és nou, que en un principi existia aquí el convent dels Caputxins, i de fet va passar a ser l'escola per nens, i que tenen també l'escola dels Caputxins. Aquí dic, per coses de la vida, va venir a fer de mestre el Pablo Clos. Ara ens sona molt nosaltres, evidentment, el Pablo Clos com el col·legi que hi ha al carrer Armanyà. Però bé, en principi, el nom i la memòria de l'escola Pablo Clos ve d'aquest mestre gironí que es va fincar aquí a Tarragona. Perquè ens parli una mica de la seva, trajectòria pedagògica, hem demanat a la doctora Concha Torres, que és membre de l'equip del deganat, per tant, és directora del deganat de la Facultat de Pedagogia de la URB, que ens faci una breu síntesi del Pau del Clos. També dius que, evidentment, allà encara hi ha una placa en memòria d'ell, que doncs, si voleu ja la podeu veure, quan va fer una mica l'homenatge a Pau del Clos i Tarragona. Doncs gràcies per convidar-me. També l'he descobert una mica, una mica més, en Pau del Clos. I a més la notícia és que avui ens han enviat ja de la universitat, part del seu llegat està a l'arxiu de la Universitat Rovira i Virgili, i avui ens han passat una mica tota la documentació que tenen arxivada des de moltíssimes llibretes dels seus alumnes, documents, material que ell elaborava. En Pau del Clos neix a Maçanet de Cabrenys, a l'Alt Empordà, el 1865. Quan tenia 12 anys, el seu pare va morir, i aleshores qui l'ajuda molt és el seu oncle, Joan del Clos, que ell era canonge de la Seu Gironina, i l'ajuda que acabi fent els estudis de magisteri a la Normal de Girona. Passa a ser mestre en diferents poblacions, a la Pobla de Claramunt, fa mestre d'elemental i després superior, i finalment de fa cap a Cardedeu, també fent diferents tipus d'oposicions. A Cardedeu cobra 825 pessetes l'any. I aleshores, quan vol cobrar una mica més, torna a opositar, perquè vol anar a poblacions més grans, perquè llavors el sou seria de 1.100 pessetes l'any. No aprova, i això fa que en una de les oposicions faci cap aquí a la ciutat. Així que veieu com que a vegades les coses no surten bé perquè n'han de vindre d'altres de millors. Doncs això li va passar. Arriba aquí a Tarragona, quan té 25 anys, el 1891. I fins al 1911 no passarà a ser director d'aquesta escola, anomenada llavors Escola dels Caputxins, com us ha dit el Joan Andreu, perquè havia sigut un antic convent. Ell es casa amb la filla del farmacèutic de Cardedeu, ve cap aquí, tenen 10 fills, 2 moren, els altres 8 sobreviuen, i sobreviuen molt bé perquè acaben tots en carreres universitàries, medicina, dret, farmàcia, i 2 d'elles també fan magisteri, tot i que acaben sent religioses. Padrones de València. Ell era un home molt religiós, ell creu que ha de convertir l'escola en una llar i la llar en una escola. Dient això, sabeu que abans els mestres vivien a l'escola, doncs en aquest edifici també hi havia la part de dalt del pis on vivia ell i la seva família. Per què és important? Doncs perquè a nivell pedagògic ell el que fa és tenir en compte tot el moviment de l'Escola Nova de finals del segle XIX que es movia per Europa, sobretot en tots els països democràtics, i amb aquesta idea de renovar, i sobretot amb 3 conceptes importants com eren l'esforç, l'estudi i l'intercanvi d'experiències, és el que volia treballar i aconseguir aquesta Escola Catalana de Pedagogia. Està sempre al costat del moviment catalanista. Els nens estaven escolaritzats en aquest moment en centres privats, els nens més pobres, doncs molts no podien accedir a l'escola, i ell el que vol és que també l'escola pública sigui de qualitat per tots aquests infants que no poden accedir pels seus recursos a un altre tipus d'escola. Per tant, el concepte de qualitat apareix quan és un concepte també que actualment està dins de les nostres escoles.
El que vol és treballar amb unes metodologies molt participatives, que els nanos formin part del seu propi aprenentatge. Ell hi diu acompanyar l'infant en relació a l'entorn, per tant, aprendre de tot allò que els envolta. Vol que tot aquest aprenentatge es faci en català, cosa que en aquell moment també era com un conflicte. Però ho aconsegueix, ho fa. Fa que els nens també aprenguin en català. I per poder treballar la part gramatical, el que fa és aprendre fent comparacions o comparant-se amb el castellà. I d'aquesta manera també aprenen el català. El català en aquell moment és una llengua residual que s'utilitzava a la religió, en marístic o popular. Fins a finals de segle, quan apareixen els jocs florals i tot el que va representar la Renaixença, no es popularitza com una llengua culta. Les seves metodologies és que no vol que aprenguin per repetició, sinó que aprenguin visualitzant i manipulant. I per això crea una sèrie de materials pedagògics per a aquest aprenentatge. Ensenya la història i la geografia fent servir transparència, que les projecta i les explica. També crea un treball amb les currícules, amb paper, que és material que tenim a la universitat, a través del qual hi han de plasmar allò que han après a través del dibuix. I dins d'aquí el que fan és aprendre que creixin diferents habilitats, però també aprenen a mesurar el sistema mèdic, però sempre des d'una vessant pràctica. També el que vol és respondre per mitjà del dibuix, aprenent geometria sempre amb la manipulació, perquè és la manera d'aprendre pedagògicament mèdica. També ensenya la cal·ligrafia, però, com diu ell, formar sense uniformar. Sabeu que de vegades era dur, no? Si feies la lletra malament, podria rebre algun castanyot, doncs això ell no ho volia, el que volia era que la gent ho fes bé, però amb llibertat de gest. Amb tota aquesta metodologia més activa i participativa, també treballa la filosofia, la higiene, la física, les ciències naturals, etc. Com no podia ser d'altra manera, per ell era molt important la formació moral, la perfecció de l'amistat i l'ajuda mútua. Tenia un tracte paternal amb els alumnes, amb sinceritat, amb zel i amb constància, que eren tres dels valors que volia treballar. Aquesta escola, aquí a la plaça del Prim, ha acabat sent la que s'ha anomenat Pau del Clos, molt més tard, ja, quan es va fer l'homenatge. Ell també es va comprometre, no només a l'àmbit pedagògic i educatiu, sinó també des de l'àmbit d'implicar-se en associacions i entitats, com va ser, per exemple, les missions pedagògiques, per tant, que era un moment en què molts estudiants universitaris, en aquest cas ell i amb companys seus de carrera, anaven per les pobles ensenyant, llegint poesia, en definitiva fent arribar la cultura, que va ser també un dels objectius de la Segona República. Altres aspectes que van crear va ser converses pedagògiques, perquè consideraven que la formació del mestre havia de ser permanent. Per tant, a través d'aquestes converses es treballaven diferents temes que després podien servir per ser encara més bons mestres. El 1900 crea l'Associació Provincial del Magisteri. El 1905-1908 crea la Federació de Mestres Nacional de Catalunya. Per tant, com veuen, es compromet sempre, fins i tot ocupant càrrecs de responsabilitat o de direcció dins d'aquestes associacions. En les converses pedagògiques acaben creant una revista, la revista El Magisterio Tarraconense, que el primer número també s'ha dit de l'any 1900. Fa costat a l'Ateneu, a la Societat de Teologia, espais socials i culturals en les que també formarà part de l'equip directiu. És una mica evident, no?, de com ha de ser el futur de la societat, de la cultura i de l'educació. I també és poeta. Una de les seves obres, Germanor, va ser premiada Flor Natural al primer certamen de la Tertúlia de Blanes l'any 1895. Altres obres que va fer, Pàtria Nova, ell utilitza una poesia senzilla, suau, expressiva, perquè vol que tothom l'entengui. Respon purament al naturalisme de l'art de l'època i té un llenguatge molt planer, i ho podeu escoltar amb aquesta
petita poesia que parla de la Quaresma, allà n'he deixat algunes còpies. La vella Quaresma. Jo sóc la vella Quaresma. Vaig pel món perduda a l'esma, pel gran pes del bacallà que m'obliguen a portar. Per tot el vaig repartint en paga, sols recollint queixes d'aquest món ingrat que no vol menjar salat i que, acostumat al greix, l'olor de l'oli avorreix, sense pensar l'infeliç, que en aquest temps és precís per al canvi d'estació escurçar un xic la ració per deturar la calor ardent de la sang en moviment que atropella tota la gent. I després d'aquestes poesies, ell mor el 1935, es jubila amb 70 anys, l'any 35. En aquells moments, tot un grup de companys, fins i tot exalumnes, volen que el consistori li retri un homenatge per la seva implicació en el que han estat les entitats de la ciutat i també a nivell d'escola, però ja sabeu que l'any 35 també està marcat perquè després tindrem el 36 que tenim. Tenim la Guerra Civil i, per tant, tot el que es va programar i acceptar per poder tirar endavant aquest homenatge queda aturat fins que més tard es fa una instància a l'Ajuntament i hi ha el republicà com a alcalde Pere Lloret, que aquest sí que està d'acord en tirar davant aquest homenatge. Però, degut a la Guerra Civil, no es pot fer. Després de la jubilació, deixa el pis d'aquí de l'escola i se'n va al carrer Pudaca número 4, amb la seva família. Del 36 i el 37 és un moment en què aquí a la ciutat es multipliquen les places escolars i les seves filles, les dues seves filles mestres, que estan a València, les de Badrunes, pugen i faran de mestres amb aquesta escola. I el marit de la seva filla petita serà qui dirigirà aquesta escola. Serà Antonio Orozco, que serà el director durant uns anys. El 15 de gener del 39 comença la repressió i Pau del Clos mor l'any 1942. 9 anys després, l'any 56-51, l'alcalde Enric Oliver considera que cal recuperar aquest homenatge que se li vol fer i el seu company, que en aquells moments, el company de Pau del Clos, que en aquells moments era el ponent de la Comissió de Cultura, Timoteu Sanuy, diu: justifica els mèrits pedagògics, literaris, professionals i ciutadans del personatge, a qui qualifica de pulcro, escritor i poeta. Aquesta va ser part de la seva argumentació per tirar endavant aquest homenatge. I va ser un dia de la Mercè que es va posar la placa que teniu en allà i que commemora i recorda el pas per Tarragona d'aquest mestre, pedagog i ciutadà compromès amb la llengua i amb la cultura catalana. Visca Catalunya!